Bon dia. Continuem amb les entrevistes d'Entre Cavallets. Amb les artistes avui parlarem amb la Paula i la Laura i ens explicaran el seu projecte d'embossades, com va sorgir, què és i ens convidaran a totes a descobrir-ho. Gràcies. Hola, bon dia, com esteu? Hola, Hola. molt bé. Sí? Com porteu el confinament? Què tal? Bueno, Amb ganes de sortir ja, Sí, però bueno, Sí. dins el que cap, bé. sí, l'esteu aprofitant aquest temps com per... No sé què esteu fent vosaltres, si esteu treballant o... bueno, o sigui, jo, per exemple, estic estudiant i, bueno, vaig compaginant una mica anar estudiant, anar fent coses per distreure'm i amb el tema d'embossades, doncs, bueno, al principi sí que va ser com una mica més que no estaven motivades i tal, perquè clar, és que la situació tampoc donava com per posar-te allà a crear i no sé què. Sí. Però, bueno, ara ja que ja es va veient una mica la llum al final del túnel, sí que ens hem posat les piles i estem traient coses i parlant més i tal. Molt bé. I tu, Laura, com estàs? Com ho portes? Jo, doncs, corrent des de casa, la veritat. Sí. Que ho porto una mica malament perquè és que, clar, en veritat és com no tenir horaris, estàs tot el dia, pots estar treballant a qualsevol hora, llavors una mica ja amb ganes de que s'acabi i tornar a treballar normal. Però Clar. bueno, el que diu la Paula, amb el tema d'embossades, doncs tirant endavant algunes coses noves, ara molt més motivades, perquè clar, al principi sempre, suposo que tots ho hem tingut, però de molta pressió de dir hem de fer coses noves, hem de llegir, hem de fer no sé què, llavors això... Sí, van haver-hi unes setmanes d'un discurs superproactiu i a mi em feia sentir fatal perquè jo estava com... Què està passant? Estic una mica en la merda i no sé com encarar aquesta situació, no? I llavors tothom com fent pa i bueno, no sé, em sentia molt estranya, però bueno, sí, també com vosaltres, que a les setmanes anant passant i et vas acostumant, m'imagino, també a la situació. T'acabes adaptant. Com ho feu com per posar-vos d'acord o com treballeu el projecte entre les dues, així? Estan confinada cadascuna a casa seva. Bueno, o sigui, com nosaltres ja no vivim juntes de normal, doncs normalment sempre ens hem d'organitzar així separades. I clar, també és una mica així perquè tampoc vivim a prop. O sigui, ella viu a Barcelona i jo a Badalona. Llavors el que intentem fer és un cop a la setmana, quan ens podíem veure, doncs quedàvem i parlàvem de tot, organitzàvem la setmana. I ara el que fem és intentem fer una videotrucada, però bueno, no és el mateix, perquè clar, al final quan et veus doncs et motives i ai, doncs farem això, farem l'altre, i en canvi per videotrucada, bueno, és una mica rotllo. Sí. Al final, o sigui, jo crec que tampoc hem notat un canvi super gran, perquè clar, o sigui, cada una té uns dissenys que més o menys va fent i tal, tot i que sempre tot és compartit, cada una, clar, va fent els seus dissenys i anem fent. I el que sí que tenim molt explotat és el grup de WhatsApp que tenim, tot el dia allà parlant i res, això, organitzar-nos així, que al final és més o menys quan ens organitzàvem. Vale. I com va començar el projecte d'embossades? Com va ser? O sigui, la Paula i jo ens vam conèixer que vam fer un Erasmus, bueno, com un Erasmus, a Perú, a Lima. I vivíem juntes, llavors, clar, era tot el dia estar debatint, tot el dia estar parlant de política, parlar de feminisme, sobre també veient els diferents punts de vista que hi havia presentat de Perú, d'aquí, bueno, veient una miqueta i parlant cada dia sobre temes així. Llavors, un dia se'ns va passar pel cap de dir, escolta'm, i per què no intentem agafar això que estem fent, que és en veritat les típiques converses d'amigues, de grup d'amigues o de debats que tens amb els teus amics, i ho passem a un tipus de projecte que utilitzem l'art, el dibuix, que a nosaltres ens agrada molt dibuixar, tot i que no ens hi dediquem ni hem fet carreres ni estudis relacionats, i ho plasmem en algun lloc i vam pensar, doncs mira, amb les bosses de tela, que és un bon... Ajudem també en àmbit ecològic i, bueno,
tema del plàstic, doncs ho tirem endavant. I així va ser. Molt bé, que xulo. Bueno, sí, cadascun estudia una carrera diferent. Vale, O sigui, jo estava fent antropologia i la Laura dret i polítiques, no? vale. Sí. I res, o sigui, l'únic que vam coincidir és que anàvem a la mateixa universitat i com les dues hem estudiat a la UB, doncs la UB ens va posar en contacte en plan, ei, anireu a la mateixa universitat, si voleu parlar, i llavors vam parlar i vam dir, bueno, si som les dues de tan a prop, per què no anem a viure a la mateixa casa, no? Perquè potser així serà més fàcil conèixer gent i tal, i Clar. no sé. Així ja vam entrar, que és que de fet va ser molt graciós perquè no ho sabíem i vam agafar el mateix avió i tot d'anada, o sigui, ja vam anar des d'aquí juntes i no ens vam separar fins que ja va ser hora de tornar. Vale. I llavors, el projecte el veu iniciar allà a Perú o allà va ser com les idees i quan veu tornar aquí veu dir, vale, comencem? Bueno, o sigui, allà vam començar la idea de dir, vale, quan tornem volem crear alguna cosa. O sigui, no només també parlo de que havíem estat allà parlant de tantes coses i volíem com compartir-ho amb tothom, sinó també com una forma de continuar nosaltres en contacte, no? Però no sabíem què fer, vam començar a parlar, bueno, podem fer bosses, podem fer llibretes, podem fer 1000 coses que no sabíem exactament què, i quan vam tornar vam dir, bueno, millor ens centrem en una cosa, i res, va ser quasi 2 setmanes després de tornar, ja vam dir, vinga, va, avui quedem, agafem una bossa, comprem unes pintures que ens fan falta, pintem una bossa i a veure què passa. Obrim l'Instagram, pengem una foto i a veure què tal. I clar, la gent va reaccionar superbé i nosaltres vam dir, bueno, doncs endavant, no? Anem a continuar amb això. I una cosa que diem nosaltres sempre que tenim així diferent és el fet de que al final cada bossa la fas tu sabent que aquesta bossa la gaudirà una altra persona, no? Llavors tu utilitzes un temps del teu dia per fer una bossa que una persona portarà pel carrer i que gaudirà i que parlarà d'ella segurament amb qui conegui. Llavors és un punt que tenim fort i que ens agrada molt també el fet d'aquesta reflexió a l'hora de fer les bosses. Vale. I els dissenys també fem tot, o sigui, els pensem nosaltres entre les dues i això. Quanta gent, saps, calculeu, o que us segueix a Instagram o que porta les vostres bosses? Ara a Instagram crec que tenim 1.500, no, Paula? Algo així. Uau, Sí, Déu-n'hi-do. sí. Vale. Està bé. Déu-n'hi-do. I clar, gent que porta les nostres bosses és que ni idea, no sé. Això ni idea, Ja, però bueno, ens ha era com per saber. veure com porta i quedar-nos flipant. O sigui, jo què sé, d'anar-te'n d'excursió a Vic, doncs un exemple, i trobar algú que porta una bossa nostra i quedar-te com... Uau, Bueno, que al final nosaltres acabem sent més fans nosaltres, qui porta les bosses, saps? No sé, de l'emoció. I us heu plantejat com alguna col·laboració amb altres il·lustradores o amb altres artistes o dissenyadors? O sigui, nosaltres sempre diem que estem com obertes a col·laborar o a parlar amb la gent i que la gent ens expliqui i tal. I de moment, o sigui, no hem fet cap col·laboració així com amb una il·lustradora de treure una bossa juntes ni res, però sí que un cop vam parlar amb una noia que ens va obrir, que es diu Alba, i ens va dir, ei, perquè, o sigui, jo sóc intèrpret de llengua de signes, per què no fem una bossa juntes, us explico i tal, perquè està molt invisibilitzat en el feminisme i tal. Llavors vam quedar un dia, vam parlar, vam fer un disseny juntes i d'allà va sortir. O sigui, nosaltres sempre estem obertes a dir que alguns obrin i digui, ei, crec que això està invisibilitzat, per què no parleu? Doncs endavant, saps? Molt bé. Llavors entenc que també us agrada a vosaltres com dedicar-vos a pintar les bosses, no? Com tot aquest procés més creatiu. Sí, i tant. I a més el fet de que, per exemple, si hi ha algun tema que, aviam, al final no saps de tot i quan tu intentes posar informació a un públic has d'estar ben segura de la informació que dones, no? Llavors, fer una bossa no només comporta l'àmbit creatiu, sinó també comporta haver-te d'informar abans en coses que tu no saps. Llavors, al final, és com un bucle d'informar-te, utilitzar informació per fer una bossa, després crear un debat a la mateixa pàgina envers aquella bossa i, bueno, aniria per aquí. Vull dir que al final, llavors ara estic entenent com que la bossa és el producte final, però de tota una reflexió que vindria a ser el que esteu venent, no?
un discurs Exacte. polític. Sí, sí. Al O final, sigui, sempre diem que la pàgina d'Instagram és com crear una xarxa entre totes per intentar parlar de temes que, bueno, que en el dia a dia es parlen i que també fer-ho de forma pública ajuda molt a crear un debat, no? Perquè a vegades jo crec que actualment estem tenint una forma de debatre que és molt que si, no, és que si t'equivoques van a per tu. Llavors, intentar crear un debat així molt més sa, que la gent doni la seva opinió i que quan tu dones la teva opinió una altra persona et pugui respondre, no? De forma completament amb respecte i això. Llavors, doncs, la bossa al final és com al final de tot un procés de compartir informació, compartir opinions, jo què sé, documentals, llibres al respecte i això. Molt bé, Cinta. I jo crec que, o sigui, respecte a això dels debats i tot això, que el guai és que, o sigui, nosaltres sempre diem això, no?, que tu deies, nosaltres no sabem de tot, saps? O sigui, sí que ens hem informat, hem llegit unes quantes coses, però, o sigui, evidentment pot haver-hi algú que sàpiga més. Llavors, plantegem unes preguntes que, sí, al final són com molt més informals, saps? Que nosaltres diem, ei, hem dit això, si algú vol dir alguna cosa, doncs que ens ho digui i de tranqui, saps? O que ens obri per privat i nosaltres podem debatre una estona o el que sigui. O si tu dius, ai, és que aquest tema no tinc ni idea, m'expliqueu una mica, doncs nosaltres t'expliquem el que sabem. O sigui, no intentem com anar, ei, mira, nosaltres sabem això i ja està, és el que hi ha, saps? Sinó que intentem això, crear una xarxa com un saber col·lectiu a l'Instagram, que a vegades també l'Instagram és com molt unidireccional, saps? Jo penjo aquesta foto, et dic això i ja està. I nosaltres intentem que sigui més com horitzontal en aquest sentit. Com comuniqueu aquests discursos a través de les xarxes? O sigui, bueno, nosaltres, clar, és una cosa que tu planteges, no? Perquè quan comences, vale, i dius, vale, ara ja he fet les bosses, ara què? Ara vull més, no? Perquè a més veus que la gent va responent també que dius, bé, vull fer més coses, arribar a més gent, que potser hi ha algú que no li agrada exactament lo de les bosses i arribaria a aquesta persona d'una altra forma. Llavors, fa un any o així, bueno, més d'un any, vam començar a fer el nostre primer taller, que és una forma molt guai de conèixer la gent i de dir, bueno, ara ens reunim unes quantes persones que normalment no es coneixen, expliquem experiències que cadascun ha viscut dins d'un sistema patriarcal, no? I a partir d'això intentem crear una bossa. I clar, o sigui, és molt guai perquè no només arribes a la gent en el tema del feminisme, no? De, ai, doncs mira, a mi m'ha passat el mateix que a tu i no ens coneixem, saps? I això és molt fort. Sinó que moltes persones també ens diuen, hòstia, és que feia anys que no pintava i això m'ha relaxat un munt. O sigui, he tingut una tarda superrelaxada i com apropar també la gent a que l'art no és una cosa que hagis de fer superbé i pintar un quadre a l'oli allà superxulo, sinó que pots passar una tarda perfectament pintant, et pot sortir un xurro, no? Però tu ja t'has relaxat i ja has expressat alguna cosa, saps? I això és molt guai. O sigui, arribar a la gent d'aquesta forma també és el que ara més estem fent, no? Sí, i també perquè al final també amb els tallers el que aconseguim és que la gent vegi realment què és el que fem nosaltres, perquè clar, tu vas a una parada i veus les bosses pintades a mà i segons com no es valora, o sigui, el temps que hi ha darrere, no només el temps de pintar, sinó tota la preparació, posar-te, preparar-ho tot, enviar-ho, clar. Tot això el que ajuda amb els tallers és que la gent es posi a la nostra pell i vegi realment com és pintar una bossa a mà. I la gent quan acaba els tallers diu, tant de temps utilitzeu per pintar bosses? I dius, sí. Clar, sí. És una estona, claro. Vale, llavors, entenc que us esteu... Bueno, no, tu m'has dit que treballes, que fas teletreball, llavors imagino que no us ocupa i no teniu com els beneficis com per poder viure d'això només, no? No. No. Llàstima. O sigui, clar, és que nosaltres sempre ho parlem, que, o sigui, nosaltres creiem que si dediquéssim totes les hores que es dedica a un treball normal de 8 hores al dia, doncs sí que al final podríem arribar a molts esforços
a tenir alguna més, això, que et generi uns ingressos. Però, clar, ho hem de compaginar amb que si estudio, que si treballo, que si tinc 1000 coses més a fer i aquesta és una altra més que, bueno, és una de les principals que fem, no, a la nostra vida, però, clar, és que no dona per més, saps? I al final, o sigui, tampoc pots estar, això, 8 hores al dia pintant bosses, gestionant Instagram, gestionant encàrrecs, el que sigui. Llavors, bueno, ho tenim així, fem malabars per tenir-ho el màxim que podem. Instagram al final sembla que no, però és que ocupa una de temps, o sigui, gastem més temps en Instagram que en pintar bosses. Llavors, clar, al final és el que dèiem, que no és només pintar bosses, sinó tota la informació que hi ha darrere, tots els debats, ocupa molt més temps que el fet de pintar bosses i vendre-les. O sigui, jo penso que, per exemple, fa 2 anys, veia una influencer i pensava, joder, quin morro, li paguen per viatjar i penjar 2 fotos i es passa la vida fent fotos i ja està. I ara penso, mare meva, tot el curro que hi ha darrere, o sigui, aquesta persona està 20 hores al dia amb el mòbil, saps? Perquè ara faig una foto, ha de quedar bé amb aquests colors, ara he de penjar unes lletres però que enganxin amb aquest, ara faig una foto però no m'ha quedat bé, he de tornar-la a repetir. I jo penso, mare meva, o sigui, és molta feina. Sí. I llavors, continuem amb el projecte. O sigui, vosaltres teniu com tot això escrit i redactat i llavors en el moment de fer tallers aneu als diferents llocs, presenteu el projecte i la idea de fer el taller o us ho munteu vosaltres? O sigui, si anem nosaltres als espais oferint el nostre taller? Sí. No, generalment amb la mateixa pàgina d'Instagram i el correu, casals i tal, es fiquen en contacte per si ens ve de gust fer un taller als llocs. Normalment és així. Sí. Llavors, clar, nosaltres... No heu anat vosaltres com? A buscar espais. No, vull dir que són els mateixos espais o casals de joves o assemblees que es poden contactar amb vosaltres. Clar, llavors diem més o menys com són els tallers, el número de persones que poden venir i tal, perquè clar, no pots fer un taller de 30 persones perquè si no al final no és algo íntim, és només d'anar ràpid i no aconsegueixes realment l'objectiu. Però sí, generalment és així, que es posen en contacte i nosaltres doncs ens ho muntem. Un altre tema que també fem és anar a fires i vendre les bosses. Llavors, algo així curiós és veure molt la reacció que té la gent al veure les bosses, que això, bueno, ens encanta comentar-ho perquè fa molta gràcia. Perquè, clar, hi ha gent que les veu i diu, uau, m'encanten, gent que no s'apropa, està com a 1 metre de distància mirant així, i diu, ¿esto qué es? I res, i això, que ens agrada molt, molt, molt el contacte amb la gent, tant a fires, perquè també allà comencen converses sobre les bosses i també això mola molt. I els tallers igual. Ens encanta. Sí. És que després d'un taller sempre sortim, o sigui, molt cansades perquè ha sigut com una experiència super emocional, no? Perquè estem allà compartint i a vegades és molt graciós perquè hi ha gent que ens diu ai, per què no dura 6 hores el taller? I nosaltres, home, ja ens agradaria, però impossible. Bueno, m'imagino que hi ha moments que generen situacions que heu de sostenir, potser a nivell emocional i, clar, potser... Us ha passat algun cop que hagueu dit, ostres, no sé com gestionar ara això que s'està parlant sobre la taula? Bueno, o sigui, algun cop sí que ens ha passat que algú ens digui alguna cosa que pot com incomodar altra gent del taller, però bueno, nosaltres creiem que ho hem gestionat bastant bé, no? Perquè al final, o sigui, és això, des del respecte i des del dir, bueno, tu penses això, però si vols ho parlem després, saps? O sigui, més, no en privat, però bueno, després m'acosto a tu i podem parlar-ho normal i ja està. Es generen situacions on la gent comparteix segons quines intimitats que ostres, que a vegades no saps com respondre, no?, en aquesta situació. Llavors, m'imagino, bueno, també ha de ser maco i imagino que a l'haver-hi més persones ha d'haver-hi un acompanyament, segur, no? Però que són situacions que... Clar,
O sigui, ens hem trobat en situacions de persones que han compartit coses molt íntimes i que els ha suposat, per exemple, una problemàtica molt forta a la seva vida. Llavors, clar, no ens ho prenem com algú de ui, és que t'he de donar una resposta. No ens ho prenem així, sinó en el fet de que, estem en un moment on t'ha vingut de gust compartir alguna cosa, t'ho agraïm moltíssim perquè al final això comporta que entre totes també aconseguim parlar-ho i que el fet que una persona comparteixi alguna cosa superprofund fa que moltes d'altres es vegin superreflexades en allò. Llavors, el fet de tu compartir alguna cosa i l'altra persona que ho escolti digui hosti, a mi això també m'ha passat, en més o menys mesura, doncs el que fa és crear com un ambient molt més proper, parlem sobre el tema, vull dir, al final no ens ho prenem com algú de mira, és que jo t'he de donar una resposta a això o t'he de donar una solució a un tema. No, sinó, vale, ho has tret, està molt bé, t'ho agraïm perquè és una cosa que portaves molt a dins i que ho volies compartir i entre totes parlem sobre el tema i ho comentem. Doncs moltes gràcies per haver compartit tot això amb nosaltres. A tu. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Adéu.